En fi, perdoneu-me la cara, però és que estic una mica emprenyat. He anat, com sempre, al supermercat, a última hora, quan plego de la feina, a buscar llet de soja. I un tancat, a l'altre ja esgotada... I no serà que el prestatge no sigui prou ample. Fa uns anys, al lineal de la llet, tot era llet de vaca, però els darrers 15-20 anys la cosa ha canviat. Ara ja dues terceres parts són ocupades per batuts, perquè no és pròpiament llet, de soja, d'arròs, de civada... D'una banda és una alternativa per vegetarians o bé per gent intolerant a la lactosa, la proteïna de la llet. I de l'altra és també un complement nutricional perfecte. La soja, per exemple, té una concentració de proteïnes que va des d'un 35 a un 45% i conté tots els aminoàcids essencials, que són aquelles parts minúscules de què es composa una proteïna i que no pot generar el nostre cos per si sol. Són nou. Atenció als noms. Histidina, isoleucina, leucina, lisina, metionina, fenilalanina, treonina, triptòfan i valina. Efectivament, podria ser l'alineació de la selecció russa de gimnàstica artística femenina, però no. Són els nou aminoàcids essencials. I la soja els conté tots. És una meravella. D'aquí la importància i proliferació d'aquesta lleguminosa que s'empra per alimentar la població humana, sí, però també i sobretot per fabricar pinsos per als animals empresonats i maltractats dins del sistema de cria intensiva. Xifres. L'Estat espanyol importa uns 3,4 milions de tonelades de soja a l'any. La Unió Europea en produeix, però no per abastir la pròpia demanda. Els països productors més importants de soja a nivell internacional són els Estats Units, 123.664.230 tonelades per any, i el Brasil, 117.887.672 tonelades per any. El model de cultiu més estès, especialment al Brasil, és l'extensiu. La producció de soja allà, a la sabana del Cerrado i a gran part de l'àrea que circumda l'Amazònia, creix entre un 2 i un 4% cada any. I aquest increment comporta la tala massiva de grans extensions de selva tropical. Es calcula que un 17% a més de tota la soja que importa Europa, deixant a banda les emissions de diòxid de carboni, òxids nitrosos i metà derivats del transport transatlàntic, té una relació directa amb la desforestació. I per últim, 6 empreses, només 6, DM, Bunch, Cargill, Cofco, Louis Dreyfus Company i Viterra, dominen el pastís mundial i sotmeten, per tant, a la resta de productors modestos. I davant de tot aquest problema, i observant el prestatge del supermercat, vaig veure que moltes marques de l'anomenada llet de soja especificaven producció local. Em va picar la curiositat i vaig indagar una mica més en la matèria. Dic, ja està, és la solució perfecta. No destruïm boscos, no hem de fer desplaçaments a grans distàncies, reduïm la petjada i fins i tot, si ho fem en ecològic, ja originem un benefici a les comunitats locals i al medi natural. El cert és que encara queda molt de camí per recórrer, però ja s'estan fent uns primers passos que poden ser decisius. I més xifres, però aquestes ràpides. Espanya ocupa ara mateix el lloc 71 del rànquing de productors de soja a escala internacional. S'hi produeixen només 4.249 tonelades anuals. I a més, la majoria són grans extensions de regadiu, que gasten magnes quantitats d'aigua i utilitzen encara herbicides. Ho veieu? Ja s'han acabat les xifres. Però atenció, a partir de l'octubre, el govern de l'Aragó, i m'acosto per si us interessa, obrirà un programa específic per cultivar soja en ecològic. I el Principat de Catalunya, i en concret a la demarcació de Lleida, fa 8 anys que ja es fan investigacions per millorar els sistemes de conreu. Actualment es cultiven unes 200 hectàrees d'aquesta oleaginosa i un 15% són en un sistema 100% orgànic, és a dir, ecològic. És el mateix, són sinònims. Són avenços molt modestos comparats amb la gran destrucció, però nosaltres, els consumidors, realment els podem multiplicar. El poder que tenim rau precisament en el potencial de promocionar, cada cop que fem la compra, la proliferació d'aquells productes de proximitat i respectuosos. N'hi ha prou en fixar-se en l'etiqueta per fer un gran gest per la natura, pel planeta i no ho oblidem, per la nostra pròpia supervivència.